Bona tarda. Moltes gràcies a tothom per assistir, tant els que sou físicament aquí com els que ho feu des dels vostres ordinadors. Abans de res, volia donar les gràcies al Col·legi de Periodistes, que ens ha donat suport, a la Unió Catalana d'Hospitals i al Consorci Social i Sanitari de Catalunya, perquè també ens han donat suport. Aquesta jornada vol ser una revisió ràpida de com hem viscut la Covid-19 durant aquests mesos últims. Hi ha dos objectius molt bàsics. El primer és una mica explicar com hem viscut la gent que hem estat en els àmbits assistencials la gestió de la Covid. I la segona seria veure els nostres companys de mitjans de comunicació com ho han viscut i sobretot quins aprenentatges tenen i amb quines coses nosaltres podem millorar i ajudar-los. Moltes gràcies a tothom per ser-hi i passo la paraula a l'Anna Casadó. Hola, bona tarda a tothom i benvinguts a aquesta primera taula de la jornada sobre comunicació de la Summer School. Jo sóc l'Anna Casadó, que treballo a l'àrea de comunicació i RSC de l'Hospital Clínic. En aquesta primera taula, que tractarà sobre la gestió comunicativa de la crisi de la Covid-19 a diferents gabinets de comunicació, ens acompanya l'Olga Font, que és la cap de comunicació i RSC del Consorci Sanitari de l'Anoia, l'Òscar Velasco, que és el cap de comunicació de la Creu Roja a Catalunya, i el Xavier Francàs, que és el cap de comunicació i RSC del Clínic. Començarem amb unes presentacions en les que els ponents ens explicaran com han gestionat la crisi durant la pandèmia, i començarem amb l'Òscar Velasco. Teniu més o menys uns 16 minuts per fer la vostra presentació i us demanaria que us cenyíssiu als temps establerts. Moltes gràcies. Comencem. Bé, primer de tot, moltes gràcies per convidar-me en aquesta sessió. Molt interessant veure com els diferents departaments de comunicació d'entitats tan diferents han gestionat el tema de la comunicació de crisi durant la pandèmia de la Covid-19. Jo voldria assenyir la meva intervenció en tres punts principals. El primer és que aquesta emergència és ben diferent de totes les emergències que hem viscut, fins i tot en una casa com és la Creu Roja, basada en donar respostes humanitàries davant d'una emergència. No està només una emergència social, sanitària, sinó també social i econòmica. I tot just ara estem veient aquests resultats del que està provocant aquest llarg confinament, o com ha durat l'economia, o com s'estan perdent i destruint llocs de treball. Aleshores, aquí voldria destacar la crida que ha significat la Creu Roja per a moltes persones que s'han activat per formar part d'aquest voluntariat. Sobretot voluntariat de perfil jove que han estat en primera línia de l'activitat i que per tant ens han permès arribar, malgrat el confinament, a fer la nostra tasca humanitària, distribuint aliments, distribuint alimentació, però també medicines, fent acompanyaments, etc., a un col·lectiu de persones que han viscut en risc. El segon punt que volia tractar és el tema de la relació amb mitjans, no? Com aquesta durada tan àmplia de l'emergència ha significat un repte altíssim per part dels departaments de comunicació. Com hem hagut de donar resposta a les necessitats comunicatives dels mitjans de comunicació, però també com hem pogut explicar què s'està produint arreu del territori, com està afectant la incidència de la Covid-19, els efectes que deia sanitari, no només sanitaris sinó també socials, com obtenim dades i com expliquem aquestes dades i com mostrem perfils concrets. I en tercer punt voldria destacar un aspecte molt important, que és com prendre aquesta crisi com una oportunitat a l'hora de la consecució de l'objectiu 17 del Pla 2030 de Nacions Unides, dels ODS, que és la creació d'aliances, tant amb empreses com amb administracions, i això es fa en base a la credibilitat, a la confiança, a l'acció i veure doncs, una mica com es gestiona aquest intangible que és la gestió comunicativa. Jo diria que aquesta emergència, tornem al punt 1, l'emergència en majúscules, no? És una de les crisis de major impacte i abast tant a mitjans de comunicació com també a les xarxes socials que hem tingut a l'època moderna. A partir d'aquí hem pretès liderar aquesta comunicació a través de l'activitat. Hem de pensar que hem tingut activades al voltant d'unes 6.500 persones fent activitat directa amb usuaris finals. Bé, us ho deia, distribuint aliments, fent acompanyaments, fent trucades de suport emocional, de trucades al dol, de suport al dol, i això ens ha permès de tenir aquest alt grau de presència territorial, però també de visibilitat. Això crea un cercle virtuós, no? Hem pogut veure que hem esdevingut un pol d'atracció i hem pogut canalitzar l'activitat del voluntariat. De fet, en aquest període de pandèmia, en l'estat d'alerta, s'han acostat a l'organització 4.500 persones noves, 4.500 persones noves que han demanat de fer voluntariat, voluntariat actiu, és a dir, en primera línia. Evidentment, hem hagut de prendre una estratègia més transversal de protecció dels col·lectius
de voluntariat més grans i els hem ficat en una línia diferent. No tant exposat al contacte amb les persones, sinó doncs, fent aquestes prop de 90.000 trucades que hem fet de seguiment a persones i col·lectius en risc, gent gran, persones afectades per la malaltia, i aquest back office que teníem d'aquest voluntari més gran també s'ha mantingut molt actiu i ens ha servit molt per establir antenes per veure com estava afectant emocional, físicament i de manera directa aquesta pandèmia en aquests col·lectius que hi ha de risc. No? Nosaltres ens hem mantingut fidels als nostres principis fonamentals, és a dir, que hem pogut treballar, malgrat les dificultats, el nostre ideari com a Creu Roja. No? I també hem pogut exercir el que diem en termes de Creu Roja, diplomàcia humanitària. Això és un concepte vinculat al lobby. Hem pogut interactuar, hem pogut establir les nostres argumentacions davant de dificultats, davant de diferents sectors, ja sigui administracions, ja sigui empreses, entitats. No? Creu Roja, al març es va llançar un repte, i el repte era llançar el Pla Creu Roja Respon, en el qual doncs, volíem donar una resposta integrada i transversal a les diferents problemàtiques socials que estaven trobant davant d'aquesta incidència de la pandèmia. El pla es va llançar, com he dit, al març i ha acabat justament al final de juny amb aquesta desescalada. No? Aquí hem tingut fites importants en continguts, en la generació de continguts, en consums, en la realització de cobertures informatives, en especials informatius, que ens ha permès configurar una imatge general de quina és l'activitat que està fent la Creu Roja. Passem al punt 2, el que deia la relació amb mitjans. Nosaltres hem mantingut com mai la nostra activitat comunicativa, és a dir, hem convocat 6 rodes de premsa durant el confinament amb les distàncies de seguretat i mantenint doncs, aquestes indicacions de prevenció. Però també hem tingut una acció molt constant al llarg d'aquests 3 mesos de confinament, d'alerta, d'estat d'alerta, amb 28 comunicats constants. Hem produït 50 vídeos, al voltant d'una cinquantena. Però també hem elaborat el que en diem un diari d'operacions, que no és res més que una eina molt, molt útil, ens ha servit tant interna com externament per explicar els acumulats de l'activitat que anàvem fent. Això, si consulteu les xarxes socials de la Creu Roja, podreu veure que al llarg d'aquest període s'han fet pràcticament cada dia aquests informes d'activitat en el qual es servia com a termòmetre claríssim per veure com estava evolucionant l'activitat, si distribuïen més ajudes alimentàries, si feien més trucades de seguiment en temes de salut i prevenció en salut, si distribuïen al voltant d'unes 300.000 o 400.000 mascaretes. Totes aquestes accions quedaran englobades en aquest diari d'operacions, que jo diria que és una de les grans, les grans eines que hem utilitzat per monitoritzar... Vale, ara el sento. Ara. Vale. Jo. A nivell de mitjans... Bueno, veient, una merda, perquè no se'm veu, està contra llum i no es veu. Espera, que vaig a trucar al Chito. A nivell de mitjans, què estem veient? Que hem aparegut al voltant de gairebé 2.000 mencions durant aquest període. Això significa, en el mateix període d'any de 2019, un creixement gairebé del 300% de cobertura. Això, amb una audiència acumulada, és una bestiesa, però al final fent números, en aquests 3 mesos ha sortit una audiència acumulada de 575 milions, que veia dir que cada català, cada catalana, ens ha vist 19 cops mensuals, és a dir, cada dia i mig apareixíem en aquestes cobertures informatives. Però això també s'ha traslladat al que ha estat a les xarxes socials, on hem experimentat un creixement del 200% respecte a l'any anterior en el mateix període, hem crescut un 11% de seguidors i hem generat una audiència de 2.800.000 persones que ens han anat seguint. A partir d'aquí anem a l'element tercer que us deia, que és com creem les aliances, no? Les aliances és un objectiu claríssim, dintre de l'Agenda 2030 de Nacions Unides, i el que nosaltres hem volgut aquí és, malgrat les dificultats que ens ha suposat comunicar, explicar la nostra activitat en aquest període de confinament, nosaltres hem anat treballant i hem establit col·laboracions amb administracions i institucions, bé sigui amb la Generalitat de Catalunya, concretament amb el Departament de Treball, amb la Direcció General de Difusió, generant campanyes vinculades a la Covid i a la resposta humanitària de la Creu Roja, però també hem establert aliances amb sindicats, Catalunya, UGT i Comissions Obreres de Catalunya, però també hem fet un tema inèdit, no? Que era sumar les patronals catalanes en aquest pla que us comentava de Creu Roja Respon, i aquí incorporàvem des de Foment de Treball, passant per PIMEC, Cambra de Comerç de Barcelona, el Cercle d'Economia i el Cercle Equestre. També hem fet aquesta diplomàcia humanitària de lobby amb ajuntaments, consells comarcals i les 4 diputacions catalanes.
Per tant, aquesta creació d'aliances també s'ha concretat amb accions de l'empresa. Hem tingut... Només hem d'anar acabant, o sigui, acaba aquesta explicació, si us plau, i hem fet una miqueta els 7 minuts. Però bueno, et dono un minutet més, vinga. És aquesta creació de col·laboracions amb les empreses, amb aliances, a través de la Fundació La Caixa, del Circuit de Catalunya, d'AMEC, d'ECITI, d'empreses molt variopintes. Al final, com a conclusió, jo diria que el tema important és reforçar, planificar l'estratègia de comunicació de crisi, millorar sobretot els protocols interns de coordinació amb els actors, amb tercers actors, i llavors formar i apoderar aquesta activitat que hem fet al llarg de tot el territori de Catalunya per part de la Creu Roja. Moltes gràcies per la vostra participació.